Àngela Maria. Ara les nostres veus celestials se senten per sota de tremenda música navideña. Oh, 14 viewers! Què dius? No, viewers no, és que soc una mica comer. No, Followers. ojalà. 7 viewers, ja en 100 tenim de viewers? molt. Estàs a favor? No et vaig, sí. Un momentet, a veure. Que li hem de donar canya amb això. Vols que posi el tió? Vinga, anem a posar el tió. Ara sí el què? Ah, vale. Vale, ja està. És que no estava atent a la veritat. Hombre, el Conde Poveda. Ara, bueno, després de 8 minuts ja podem començar, no? Vinga. Espera, que veus que no sé. No sé jo, bueno, però això segur. Ara. Aquí Us hauré estem. d'esperar, estaré jo allà mirant el rellotge, atentament. Pues ja estem, ja... Jo sempre perdo el tren. Tu sempre perds el tren, és un fet. Sí. Aviam. La història diu que perds el tren. Sí. Molt bé. Bueno, això de... Fem karaoke o...? No cal que fem karaoke de la cançó de Cabal, Ens tio. separan el xiringuito. Va, pues Sí, ja està. sobretot perquè cantem malament, no pel copyright. Ja està, voy a quitar esto porque... Comencem? madre mía. Aviam, ja tenim més viewers que la futura, mira, pues sí. Mira, no, és que nosaltres juguem a la Lliga dels Grans. A la Champions League, però a la Champions League de cagar el tio. No, Exacte. Ens van les garrotades. Exacte. Bé, som-hi? Vinga, va. Dale. Benvingudes i benvinguts al programa número 0 del Safreig, el Twitch de la realitat. Hòstia, tot això que no he posat ni el nom del com es diu això? El nom de l'emissió. No té nom, l'emissió. Com que posa, perquè... Estaria bé que la criatura quan neix... Introduce... M'encanta Posa perquè títol, posa... posa títol. Aviam... Arribem a temps, arribem a temps. Aviam, però Zero. quin títol té? És que crec que no té cap títol. No, Crec que era exactament. número 0. Vale, doncs posem... Safareig, coixinet 0. El safareig... Ai, no s'ha pot Ai, deixar ai. sol, Coixinet 00. Dale, ahí. I de què parlarem avui? Hòstia, l'he quitado esto, me cago en Dios. Què coño ha passat aquí? Ai, el directe. Gajes del Cosa... directe. Sí, tal qual. Espera, que primer haig de treure... Això, quan hi havia la Mari Pau Guetta a TV3 no passava. Ah, exacte. Bueno, ho deixo així. Gajes vale? del directe de no tenir diners Ah, exacte. i de deixar-li les coses al Ja Juanma. està, ja estem posant perquè som Exacte. pobres. És un En fet. català. No en dansk, en El català. català correcte, passa'l. Exacte. Què posem? Polítics, no? Ja hem dit? Polítics. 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 Quin Això remei. no salva bé. Però aquí, politics. Podrem començar avui o... Bueno, començarem un moment. Aquí, la categoria, coi. No sé. Politics. Alguna cosa de Vilanova i la Geltrú. Tanta estona. Politics and war. Posem politics and No, war. No. que vindran els friquis a parlar de... Vale, molt bé. i- A ver, un moment... Vale. Informar a tus espectadores, ja està. Informa. Vale, ara ja ho tenim aquí. Ara Ja ho estem tenim formats. aquí. Vinga, Molt bé, vamos. exacte. La Yasmina té tota la raó, lo bueno se hace esperar. Correcte. Exacte. 15 seguidors. Molt Qui bé, són? el Conde Poveda, que ens ha seguit ara. Bueno, Home, són... Yasmina Sog. Comencem pel final, vale? Si final, vols, que vinga. Castrol. Vinga, va, comença. Conde Poveda, gràcies, Yasmina So, Poebo 73, quins noms, que poètics, no? Preciós. Marta, el Vic PQ, MBEP, BP, el Joan Lou, el jefe de la Gràcia, a Escande, jo mismo, Meirín Mataró, potser aquest, baixem avall, Junqui 78, Junqui. Pensacòleg DA, Cris, no, mare de Déu, és molt jove aquesta. Aquesta és la millor. Sana Fran, a l'Estanco, El estanco és el millor de... a No sé l'Estanco, qui el tabaco, Però regala'm un Winston. Gostilian, bueno, el millor de cada casa, estic Sí, veient i crec que... aquí. Ah, bueno, hi falta un que sóc jo. Home, però t'estàs mirant tu mateix, Exacte. això és molt d'ego, Me choco los 5 a mi mismo. Només vull dir que ets l'únic que no se segueix en el programa i ets qui el presenta Bueno, avui. Exacte. però el presento per un amanyo que hi ha hagut amb boles calentes. Tot ho Sí, sabem. explica, Bueno, va, explica un cop què han passa. donat la benvinguda als
seguidors que tenim, us presentem el Safareig número 0, que és el Twitch de la realitat. Podríem dir que venim a cobrir un forat perquè realment falta molt d'anàlisi polític i social a la xarxa, falta molt de contingut en aquest sentit. Podríem dir que venim a fer una aposta per la llengua i a fer contingut audiovisual en català. Tot això seria cert, però realment, si són sincers, us hem de reconèixer que venim a fotre's la xapa. Tal qual, a fotre's la xapa i si pot ser riure una mica. Doncs això, som els que som aquí, després us presentaré l'equip. Avui ens falta l'Adel és el nostre càmera que parla. El càmera que parla avui té tasques de cures, que té la canalla engripada i cos de l'hivern i festes de Nadal. Bueno, que vagi bé amb el Dalsi, una abraçada i petonets. Qui vol Dalsi? Dalsi Power, no? Ojalà els patrociners. Però el Dalsi no l'havien tret ja? No ho sé, però potser en contrabando n'hi ha. Segurament. Jo en compraria. Llavors, la idea del Safareig ha sortit del Consell de Redacció de la Realitat, que som un equip molt xulo, els que estem aquí uns quants més, entre ells Fran Pelazo, Sofia la Poeta... Fran Pelazo. És espectacular. La Realitat, per aquelles que no la coneixeu, és l'òrgan d'expressió de comunistes a Catalunya, però vol ser molt més que això, vol ser més que un òrgan d'expressió, i ens definim com el setmanari comunista de casa nostra. Ens trobareu cada setmana a les xarxes i a la nostra web realitat.cat amb una edició del setmanari, cada divendres al matí a primera hora, i de tant en tant doncs, venim amb edicions monogràfiques amb la crem de la crem dels temes polítics d'actualitat, rotllo marxisme i medi ambient, seguretat i convivència, qüestió nacional, el que sigui, per tractar els temes a fons, no? Fotem unes xapes bastant importants. Sí. Sí, les entrevistes amb unes respostes que són així. Sí, no, una entrevista menys de 9 pàgines no ens hi posem nosaltres. 40 minutets d'àudio per anar bé, normalment són 1 hora i mitja. Bé, fàcil, tot fàcil a la vida, no? Qui ha dit que fer entrevistes sigui senzill? Busca un periodista. Llavors, la idea que tenim és de la realitat és impulsar traccionar tot aquest coneixement de la militància comunista i de les persones que lluiten per una vida millor, de totes aquelles camarades que dediquen la seva vida a lluitar per l'emancipació de la classe treballadora, i davant d'aquest repte històric que ens transcendeix com a militants i com a persones individuals, nosaltres no hem volgut fer res més que fer un Twitch. Repte històric, Twitch. Tot lliga. Què pot sortir malament? Moltes coses, però aquí en tot gairebé. Si estem nosaltres, molt probablement sortiran les coses malament, però per això ens estimeu. I més estic jo, que jo li dono un plus, però al revés. Un plus variable, una cosa... Efecte sorpresa. Aviam un moment que estic intentant posar Nadales. Fica Nadales. Segueix. A veure, xat, s'escolten les Nadales? Jo te les sento des d'aquí. Mira, benvinguda de nou hora al CDIC. Grande. Venen a controlar-nos. Grande, aquí la jefa controlant, que si no ens retalla hasta els micros. Mare de Déu, això no podem anar bé. Àngela Maria. Al final, avui us presentem el número 0 del Safareig. Avui és una prova. La idea és que puguem venir molt més després de Reis i veure'ns setmanalment amb un programet per parlar d'actualitat política i social i fer-ho amb una mica d'humor, amb algun meme, alguna mica de rotllo així entretingut. Però abans d'entrar en matèria, permeteu que us presenti els membres de l'equip. Jo us he parlat de l'Adel, el càmera que parla, que avui no hi és, però si veureu un pla únic. Hosti, nou follower, madre mia, com es diu aquest? Yachi. Grande! Yachi 960, mare meva. Molt a favor del Yachi. La jefa demana Nadales. Vale. La jefa del Nadales. Vol Nadales, pues toma Nadales. Ara està ben saturat, no? Propers dies tindrem algun plànol més d'aquest plànol fix d'avui. Avui són fossos, però macos. Sí, avui si ens posem un passamuntanyes ens porten a l'audiència de final. Sí, s'han vist més d'HB, més tranquil·les que esta. Evitarem les passamuntanyes. Correcte. Vamos, what the fuck? Què és esto? A Manresa, a vegades a l'hivern, o sigui, traiem lo del moderador aquest al bot i ens posen I want to offer promotion. Anda, ja, hombre. No volem promotion. Que no tenim diners, ja ho hem dit abans de començar. Fuera. Bueno, és igual, no sé ni com se quita esto. Fuera. Da igual. Bueno, és igual, mira, més comments. Bueno, anàvem a l'equip. Hosti, un nou seguidor, Agloarfis. Agloarfis. Hombre, grande pero és el... Tongo. Vaja. Ha vingut a fer spam. Bueno, aquí teníeu la Cris Betmar. Jo mateixa. La nostra perica de referència, la revolucionària més cookie de tot Barcelona i que per algun estrany motiu segueix la Lliga Anglesa de Futbol. Ningú sap per què. Perquè em pot. Em pot el futbol. A mi em poses un partit, ara que han fet el Mundial, un Aràbia Saudita, Iran, l'hagués vist. Exacte. L'hagués vist i hagués sabut i era el davanter de referència. Exacte. Un Andorra que endavant. A tope. I aquí tenim el Juanma Rodríguez, especialista en parlar de vida de l'home i la Geltrú. Exacte. En qualsevol moment sense cap mena de motiu. I segurament avui també posaré referències perquè sí. Clar que sí. No. Perquè sí, perquè... I a part de Vilanova també parla de la Premier League amb la Cris. O sigui, és una amalgama una mica estranya. I jo mateix, Ricard Rivera, director de la Realitat i supporter de la Bàsquet Manresa.
Per algun estrany motiu m'ha tocat presentar avui. Diuen que hi va haver un sorteig neutral i tal, però jo sé que hi va haver boles calentes i que està tot amanyat i prometo que el proper dia no presentaré jo. Vale? Només dic que el nostre referent a la vida és Gianni Infantino, que per si no el coneixeu, després en parlarem d'ell. Per tant, a tope amb les trampes. Està tot amanyat. A banda d'això, diuen que se t'escolta fluix, prova de que el micro estigui una mica a prop. Ja puc cridar molt, si voleu. Sí, no, ja, però mira de... El nostre cor té dos colors, un és blanc i l'altre és roig. Aviam, Yachi 960, ara se l'escolta bé amb el seguidor del Manresa. Ets la nostra persona de referència. Sí, jo és que no tinc... Bueno, em posaria els auriculars. Amigo Yachi i altres amigues i amics, avui farem bàsicament dues coses. Farem un repàs de l'actualitat, rotllo així rapidet, pim-pam, i després parlarem d'un tema que quasi no se n'ha parlat les últimes setmanes, una cosa molt novedosa. No. És que hi ha hagut un Mundial de Futbol. No em diguis. Sí. Hosti. I jugaven I m'ho he perdut. Sí, es veu que sí. I llavors parlarem d'això i sobre política. Exacte. No? Sí, tal qual. Què et sembla, Cris, si estem a la part de repàs d'actualitat? Ja em feu treballar. Bueno, per això em voleu. Bé. Molt bé, doncs Això ho intentarem fer moltes vegades. Bueno, vaig explicant mentre vas posant. Exacte, que això farem unes quantes vegades, però començarem sempre els programes intentant fer una miqueta de repassito a les principals notícies que hi hagin hagut durant la setmana o durant el dimecres, que serà quan normalment fem aquest programa. Per tant, avui us porto 5 temes. Val? No sé si ens donarà temps a fer-los tots, perquè ens hem flipat una mica. Jo crec que amb 3 ja anirem bé, però començarem pel principi. Vale, el Juanma ja m'ha posat que eficiente. Sí. Molt bé, així m'agrada. Primer de tot us porto una notícia del Punt Avui, que diu: el TC consuma el cop d'estat al poder legislatiu. No sé si us heu enterat, perquè això gairebé tampoc se n'ha parlat, és com el Mundial de Futbol, no? Però portem des del dimecres, dijous passat, amb l'ai al cor. El que els mitjans no volen que escoltis. Exacte. No és que ho hagi dit tothom, no. Nosaltres us ho portem. Dante School. Exactament. Resulta que el Tribunal Constitucional està una miqueta enfadat amb el que ve a ser el govern perquè han volgut reformar... Tribunal Constitucional, senyores con toga, no? Sí, bàsicament. Sí. I pel que sigui hi havia... Per dir-li senyores d'alguna manera. Pel que sigui hi havia 2 persones que es quedaven sense feina si sortien davant aquesta qüestió. Estan una miqueta enfadats perquè hi havia 2 persones que igual es quedaven una miqueta penjats a l'atur. Sempre és mal, no?, que es quedin sense feina, pobrets. Exacte, però pobres. Però nosaltres no ens fan llàstima perquè porten 5 anys ja de més ocupant una cadira que no els toca. Per tant, avui encara hi ha hagut una miqueta de follon perquè resulta que el PP va presentar un recurs d'empara al propi Tribunal Constitucional, que és una cosa que sempre és saníssima democràticament, no? Que algú hagi de decidir sobre coses que l'afecten a ell mateix. Això mai ha sortit malament. Sí, no té res a veure amb el conflicte d'interessos ni res d'això. Què pot salir mal? Exacte. I encara avui cueja perquè el Tribunal Constitucional va intentar bloquejar un debat primer al Congrés i ara resulta que l'han intentat bloquejar al Senat. Ho han mig aconseguit perquè el que el Senat ha acabat demanant és que no podia acceptar-se que es paralitzi aquest debat perquè quan el PP va interposar aquest recurs ho va fer perquè el debat es feia al Congrés i es va especificar que el debat anava al Congrés. Clar, ara va el debat al Senat perquè una vegada aprovat al Congrés tot salta al Senat. Sí, el Senat existeix, per si no us en recordàveu. O sigui que el Senat serveix d'alguna cosa? Sí, serveix perquè segueixi liant una vegada i ha acabat el follon a un lloc, passa a l'altre. És bien. Però llavors, o sigui, que han fet el rotllo aquest de fer servir lo mismo, però li han canviat el nom amb típics. De fet, el que passa és que no s'ha canviat aquest recurs. Sirve para lo mismo. No s'ha canviat aquest recurs i segueix al Congrés. Llavors, el que ha fet el Tribunal Constitucional ha sigut bloquejar el debat igualment i el que el govern ha dit ha sigut, bueno, ho esteu bloquejant això, però deia el Congreso. Estem parlant del govern més progressista de la història? El govern més progressista de la història. I més cagat de la història, també, perquè va sortir... Caca? Puto de caca? Huele a caqui. S'ha quedat bona hora. Perquè es van... O sigui, primer sí, molt d'allò, molt bravos i tal, però després quan ha sortit al Senat i quan el Tribunal Constitucional ha demanat allò, pues lo típic de hay que acatar la decisió de los jueces. I és una mica el que ha fet el PSOE i és una mica la seva línia de rajar-se, bàsicament. Però a saber, vull dir, perquè Pedro Sánchez també ha dit Padre Sánchez, que també li podem dir. Mr. Handsome. Mr. Handsome o Perro Sánchez. Aquest, vull dir, és un temerari de la vida i potser fa alguna cosa, no ho sé. Bueno, de fet, el que han fet ha sigut presentar una proposició de llei, que és el que haurien d'haver fet des del principi, i no colar-ho de manera guarríssima que han fet a través d'una esmena en una cosa que ja estava en marxa, i han presentat una proposició de llei per poder tirar endavant amb la reforma i variar la manera a través de la qual
es renoven els tribunals, perquè no té cap sentit. Perquè fer-ho bé des del principi no ho contemplaven, no? No, és que no és tan divertit, Ricard. És que de què parlaríem tu no avui si entens. no hi hagués hagut Clar, tothom? exacte. Gràcies. Ho fan per Gràcies. nosaltres, ho fan perquè tingui tothom contingut, Clar. perquè el Polònia no s'avorreixi. Perquè ve Nadal. Exacte. Clar, és Exacte. És Nadal al teu cos. No, Sí, i doncs més enllà de los jajas, també hi ha una qüestió que és que al final des dels partits estatals s'ha abonat aquest terreny doncs, amb el suport que se li va donar doncs, quan es van debatre totes aquelles resolucions del Parlament, quan en el famós 6 i 7 de setembre. Van obrir la porta el dia El 6 i 7 de No sé de li va què agafar el llibre parles. sense prendre la medicació. Exacte. Això hi ha gent que no li sona de res. Amb el 6 i 7, però tampoc està bé posar-se en plan de nosaltres ens va passar primer. La repressió va néixer i mor a Catalunya. Però No, també s'ha de bueno. dir que últimament, fa unes setmanes, els partits de la dreta espanyola, de la dreta que es diu dreta, perquè el PSOE ho és encara que no se'n digui, Sí, estan... Què dius? Ho he dit en veu alta? Merda. Estan amb un rotllo golpe de estado, estan traicionando a la nación, que comença a fer pudoreta a l'aufer latinoamericà de vamos a retorcer las leyes para cargarnos el gobierno, Tal qual, sí. Sí, que sí. fa una mica de iuiu. Sí. Bueno, veurem. S'apropen els timbals de guerra de les I eleccions és- dintre d'un anyet. I a més és que és la mateixa agenda que Trump, és la mateixa agenda que Fujimori, vull dir, tot forma part d'una mateixa agenda i al final ja no agafa per sorpresa, però igualment això va calant perquè òbviament tenen tot el poder mediàtic i això doncs al final va calant i en el votant de la dreta doncs el que pensa és que això és un govern il·legítimo perquè clar, li donen suport als antisistema i em fa riure perquè bueno, doncs, Unidas Podemos ja ha deixat de ser antisistema si alguna vegada Alguna ho ha vegada ho va sigut ser? Ah, vale. i la resta doncs bé, sí, són partits independentistes però bueno, vull dir o sigui, Junts és més del sistema que les, com es diu això, que les, coño, no, David. Ara. Poseu un pitido aquí, no ho tingueu en compte. O sigui, que és, pues eso, que és, en fin. Sí, que és més Que és que el grifo de la sí, l'aigua exacte, de fria. l'aigua Exacte. fria, pues eso. I de fet podríem dir inclús que el projecte trumpista d'Isabel Ayuso està tenint més pes que el teòricament centrat de Feijóo. Pues que això no ha existit, no? Crec jo, vull dir, lo del Feijóo. Era una no. mentira. Però la pregunta quedava bé. Sí, Sí, la pregunta és preciosa, És però... una pregunta com retòrica. Sí. I de respondre a 7, com el Simpson. Corre, plátano. Però... Sí, no, evidentment, vull dir, no... O sigui, no ha existit lo del Feijóo. Ha estat una mica rebufo del que deia l'Ayuso, bàsicament perquè si no vull dir, se li menjava el terreny i el fotia fora. Que estan a mig mil·límetre que això succeeixi. Exacte. Però bueno, a veure si aguanten fins al final de la legislatura Després dels també. torrons. Exacte. Què més tenim, Cris? Va, doncs no ens entretenim. Seguim. Segon titular. A veure, el meu càmera. Aquí, molt bé. Aquest, a veure si aconseguim riure, perquè la veritat és que és bastant dramàtic. La quimera d'emancipar-se. Un jove necessita més del que cobra per llogar un pis. Això era una notícia que va aparèixer al diari Ara. Han descobert, No. han descobert l'aigua tèbia, saps? Exactament. Posat. Exactament. La sopa d'all, mare meva. Però això Grande el diari Ara. és periodisme d'investigació, no? Aquí. Però a fons. Doncs bé, poc més es pot comentar, és a dir, ja fa molt temps que això Permetem succeeix. la nota al peu, nou. però vosaltres no ho heu vist perquè sou molt fastigosament joves. Però hi ha una sèrie que es Vaja. deia Periodistes. Jo sí que l'he sortia vist. Joel Joan. sí. Jo sí que l'he vist. Espera, Periodistes. periodistes jo no l'he vist. Tu la ho has vist veritat. tot, Cris, no pot ser. Sí. Jo he vist... Segurament ara a FDF ho tens. o Clar, no? no, em sembla Sí. que no, la vaig buscar i crec que no. A Boeing però... o a... Joel Joan fent coses en castellà. Bueno, però és que Joel Duríssim. Joan va tenir una etapa de que el personatge dels Plats Bruts que se'n va a Madrid no era paròdia, Era ell. era biòpic. Era biòpic. No sé com vull dir acabem que- parlant de Joel Joan. No ho sé, Com però bueno, sempre. està prou bé. Com sempre, doncs sí. Doncs a més, ara en un moment també, en un context en el qual tots els preus pugen, doncs encara més divertit és poder haver-ho de pagar tot, més, mentre el teu salari no puja. M'estàs dient que el govern no controla els preus de la vivenda? Què et Tot, sorprèn? farem Shocking, un vídeo, oi? farem... Avui estic tenint massa informació per on el Sí, dia. sí, sí. De fet, si aquest tema us interessa, faig un petit spoiler perquè ja sabeu que els divendres sempre publiquem a Comunistes un vídeo que es diu En un minut i us expliquem un Exacte. tema que igual us sona la meva cara I d'això. surt ella. Sí.
I parlarem d'aquest tema, El parlarem xat no d'aquest diuen tema. res, estan com No, adormits. Estan molt dormits. adormits. Només els agrada quan no ens va bé el Ells so. s'ho hem de pensar Sí. que no ens escolta ningú. Que si voleu opinar, opineu, Vull dir que... Ja sé que sortiran coses malament avui perquè el rotllo del directe i tal, I segurament aprofundirem zero en cap tema. Tant-nos Òbviament. amor en la vida. Però També bueno, perquè ens agrada és- més la segona part, I jo és, crec. I és l'hora de dinar, bàsicament. O Se sigui veu com que... en res de Paconya Riga. Ah, mira, la Ja Yasmina estem. diu que estem aquí. L'Espanyol va guanyar, Hosti, això no ho hem Charlie 19 is now following. Hola, Charlie, què tal? Com Hola. estàs? Moltes Benvingut. gràcies per seguir-nos. Vamos. Madre mia. Estem a... Bueno, anava a dir, a poc no, en realitat ens queda un... Estem a uns quants d'aconseguir el partner, concretament a gairebé 30. O sigui, Objectiu. a 31. Estem a Digueu a 31. tothom. A 30... Oh, a 30! estem a 30, Estem a vamos! 30 seguidors Seguim Feu avançant. espava. barra als col·legues. seguidores Exacte. per començar a monetitzar això. Que aquí... Euros! Que així podem comprar coses noves. Exacte. Va, podem doncs, si posar us un sembla llum bé, més gran. passem a la següent notícia Sí, i fem separar-se l'última amb la ja. Un moment. Vale. Fem l'última perquè ja ens Separar-se està amb la desmadrant fe. això. Un No, mo- no un corris. moment, un moment, que farem no la m'acuerdo de... que teníamos Farem aquí. Un jove... la del salari mínim. Ah, vale, el salari Por eso mínim. te estaba diciendo que no corrisses. A ver, que m'aclararé. La del mig. Aquesta mateixa. Aquí. Aquesta, molt bé. Aquí. Vinga, una notícia del diario.es, que si no m'equivoco és d'ahir, però no ho veig. La realidad borra el falso discurso sobre el salario mínimo, no hunde el empleo y sí reduce la pobreza. Això, el típic mite que tots els empresaris van a machete amb això, ara que a més la COE no vol seure en la taula de la mesa de diàleg social per parlar de l'actualització del Sí. salari mínim interprofessional. Doncs aquestes notícies són molt i molt i molt importants perquè també no ens diuen res nou. Això ho van descobrir als anys 70 ja. No, bueno, vull dir, això és el de tota la vida. O Ja sigui, encara insisteixo. que la gent que no té calés sigui menys pobra, pues no perjudica l'economia. Precisament. O No, sigui, no consumi, no. o sigui, precisament és al revés, no? Precisament. Breaking news. Ni en No, fons els llocs de treball, perquè precisament això afavoreix que hi hagi molt Clar. més dinamisme. És que no té sentit. El capitalisme es morirà ell mateix. Sí, al capitalisme, final- Però més enllà de los loles, que és que Sí, és- quan sempre que parlen d'economia, parlen del mateix discurs, la mateixa escola econòmica, 100% Sí. neoliberal, ja sigui a les facultats, sigui a la tele i la ràdio amb el Sala i Martín, i o sigui, unes escoles econòmiques que són l'enemic, i l'economia no és neutral, l'economia té valors. Ara, per cert, pots trobar algú por ahí que parla amb un discurs una mica diferent, rotllo Pau Llong a Catalunya Ràdio, o sigui que guai per Catalunya Ràdio, Sí, però per donar veu a aquesta gent. està molt bé, sí. Sí. Però no deixa de ser jo. Que però tocava. és el... Una flor no fa estiu, Sí. com diuen. Exacte. Però sí, tela. No, i al final, vull dir, els economistes aquests, al final és una mica com el meme aquell del que té al cervell una roda, un yo-yo, Sí. o una corda, o un minicerebro, pues, O un mico que fa un palmes. mico que pues al final el seu raonament sobre l'economia va ser això. Però al final no deixen de ser mamporreros, vull dir, gent que va allà a dir consignes i a dir soflames a favor dels que els hi paguen i ja està, vull dir, perquè dubto molt que hi hagi molta gent que es cregui aquest discurs. Sí, jo no... Niño Becerra no se'l creu? El Niño Becerra, bueno, no ho sé, però jo crec que aquest... Doncs, Com es deia aquell, el de la Ayuso? La calle era? sí, a la Ah, calle, aquell vull és una dir... fantasia, Aquest és m'agrada una molt. demostració de que són allò cerebro plano, vull dir... Sí. Que no... O sigui, Però- és que entre però- tots no junten ni mitja Les neurona. americanes de Sala i Martín molen. Aquest és un altre. alguna vegada el del Sala i Martín que em va passar. Clar, el Sala i Martín Explica, explica, penseu que era explica. profe Que lo- de la meva Espera, universitat. que lo espera un cuente. momento. Música épica. Per favor. Música èpica i acabo jo quedant malament, favor. però no passa res. Ah, vale, pues entonces no música épica. Música poco èpica. Jo crec que vaig tenir la reacció No tenim més la humana que es música pot èpica tenir por quan aquí. veus el Xavier Salamartín. Jo Aquí estava baixant sí. les escales, a la Pompeu anàvem al segon pis als de polítiques, perquè sempre ens deixaven a dalt de tot i on estan totes les goteres, perquè som els més pringats de la facultat. Ja I llavors, està, Roncero llorando. mentre baixàvem les escales amb una amiga, ens vam creuar el Salamartín, que estaven en el segon pis, em sembla que era. Total, baixem les escales i jo no l'havia vist. I de cop i volta veig algú vestit amb una americana i uns pantalons de color taronja. Taronja brillant, o sigui, Els taronja pantalons. i l'americana. Hòstia, Taronja que anava brillant, De o la sea- selecció holandesa. No, anava Butano! de butano. Exactament. Algú ho va xiu-xiuejar mentre baixàvem les escales i em va donar atac de riure que vaig caure per les escales de cul. Perquè a més havia plogut, llavors relliscaven les escales. Música èpica. No sé ni quin quiz combinava Ron, Sala i Martín, no? No, de nada. Molt dur, Jo no. Que Sala i Martín té el dubtós honor d'haver denunciat un Duríssim. profe de la Pompeu, a Paco Fernández Uy, ara que fa 10 anys que s'ha morit Cierto. Paco, Espera. d'haver-lo denunciat al síndic de greuges de la Pompeu per enviar un manifest en contra de la guerra a Iraq.
repeteixo, per enviar un manifest en contra de la guerra d'Iraq, Salai Martín va denunciar un profe. El que dèiem dels economistes liberals, o sigui, com que hi ha un dit que diu como deportista és bona persona, pues com a persona és bon economista, saps? Sí, 11 contra 11. Sí. No hay rival fàcil. És Hay 11 terrible. contra 11 y siempre pierde el español. Però és terrible. O sigui, aquest Ja faig la broma. O sigui, són persones que, bueno, pues, en fin, que no entre elles no sumen una. Ni No. mitja, no. Doncs sí. Bueno, si us sembla, podem parlar una miqueta d'allò que va passar aquests dies del Mundial, que és el que va guanyar Argentina. Ahir es van tirar dels països d'un pont per saltar l'autobús. Bo. I no van calcular. És allò de... Però que us heu pres, hi ha un pájaros. tuit que m'ha semblat molt graciós que diu uno va con Messi y el otro con Maradona. L'he vist. Duríssim. Dic, Armando, que tienes cas, pa. Perquè... No, perquè... O sigui, qui no hagi vist el vídeo, un que va a l'autobús i l'altre no. És com la copa aquella que li va caure al Sergio Ramos durant Exacte, la celebració. però Però en lloc de ser una versió- copa, versió argentina. era un ésser humà. versió- Amb psicòleg argentí. Però, de fet, jo penso que aquesta secció del Mundial vist en versió política és una excusa per no parlar que el Manresa va guanyar el Riga i va quedar primer de grup a la Champions League sense joc interior. Ja està, ja he fet la meva falca. Això em sembla fatal perquè jo estava dient, a més, abans de començar, que també és terrible que no estiguem comentant una cosa que no es comenta mai tampoc, que són els pobres equips de primera divisió d'Espanya. Vull dir, estan molt oblidats. Exacte. És que ningú pensa en ells. És que ningú pensa que jo ahir a Però les algú li 10 cau bé el Getafe? Jo ahir a les 10 de la nit, al lloc d'anar-me'n a dormir, vaig haver d'aguantar A l'Elche. un inaguantable espanyol, El Paso, que si no sabeu què és El Paso, No subestimis mai el Paso, eh? és un equip de la illa de la Però- Palma que s'estan posant la medalleta, pobrets, de que el volcà els va afectar molt i estan els dels pobles de més avall, que és per on va passar el riu de lava, dient, hola, però és que els de la lava som nosaltres. Els que no podem anar a jugar al nostre estadi perquè està ple de lava som nosaltres. Però ells no es diuen el Paso molt. Exacte. Exacte. Tindran Bueno, una pues fajita. anem a parlar una miqueta del Mundial i Exacte, d'aquestes vamos a qüestions. Un petó per la gent del Paso. Bàsicament, exacte. Bàsicament o sigui, la intenció d'aquesta secció era, doncs bé, vam pensar en fer un article i al final no el vam fer. Perquè som Un uns article per la ganduls. revista. absoluts. Molt ganduls no, o sigui, que el rellotge ja no ens dona més hores. I llavors vam dir, hòstia, doncs ho parlem aquí. I bàsicament era el plantejament de que precisament aquest Mundial no el volíem polititzar, doncs al final se'n van prendre 3 o 4 tasses perquè va estar polititzat fins a l'extrem. O sigui, des de la pròpia organització, mitjans de comunicació, xarxes socials... Els propis futbolistes, Els que per propis una de les futbolistes, primeres exacte. vegades que es van plantar davant Exacte. d'imposicions. I, Es va durar poc, també i bé, s'ha de dir. sí, perquè al final... Plantar... Alguns més que altres, perquè els pobres Sí, tirant no estaven com per d'això- poder-se plantar molt. Hi ha un que plantarà molt. Bueno, Exactament. tampoc Aquí fem ningú diu massa res. més. Exacte. No diu res. Però, bueno, doncs això. Hem tingut un follow que no has dit, Ricard. Oh, molt malament, Ricard. Héctor Ami o Héctor Sami o jo què sé. Mare, Bueno, ja sabem no qui el és. veig, Però, bueno, moltes besazo. gràcies per seguir-nos. Ojo, que ja estem en 21, a 19 de... Creixement exponencial. Total. Molt bé, molt bé. D'això es A tractava, veure, no? 21, molt bé. D'aquí poc ja... Xisclin, Trico-trico. xisclin, No, és Trinco. que hem vingut a fer una mica de logo de Wall Street, ¿no? Una mica de aplaudiments. Espera, que Por favor. tengo sonido de aplausos. Per favor, per favor. ¿Dónde lo tengo? Hòstia, no lo tengo. Molt malament. És que... Espera, que ho busco. Sí, si vols ho fem nosaltres. Tenim dues mans. No, aquí, espera, ya está, ya lo tengo. Vamos. Ai, no ho he posat al directe. Vaja, Ho torno a posar. Molt bé, moltes gràcies. Això va per vosaltres. Moltes gràcies a tothom per seguir-nos, als 21 followers, que ens faran que d'aquí bones poc... persones, eh? D'aquí poc ja podrem Immensos. invertir en més material i posar gent que sàpiga parlar com Crypto nosaltres. Bros. Exacte, ho invertirem tot Podrem en... fer el que a tothom li agrada, que és no fer les coses, sinó manar sobre les coses. Exacte, i És el meu encarregar- somni. Els Chicos de Madrid han fet una Encarregar... cançó sobre el rotllo cripto. Juan m'ha nominado, És bueno, bien. vull dir, ja molt bé, gràcies, i per què? Te peta del ejecutivo fácil, ¿eh? Exacto, Bueno, perdona. ojalá. Ah, bueno. Tienes el brazo que ejecuta. Exacte, No, jo no, sóc... Estàvem parlant d'això que feien una cosa en futbol. Exacte. Sí, a totes i que havíem aquestes. d'haver fet un article i que al final hem fet una secció que és així medio improvisada, Li podien demanar al Fran de Montornès que ens fes un article. per exemple. Correcte. Jo crec que ho faria molt bé. Sí, Vale, anem-li. llavors, comencem. Amb què comencem? Amb els mitjans de comunicació. Això torna a ser fer-me treballar a mi, una vegada més. Eso és. Ens agrada. Doncs sí, doncs una miqueta el que comentàvem, O sigui, nominen el Qatar i de cop i volta aquí sembla que Qatar sigui tot arcoiris i que tot sigui diversió i que tot siguin drets sense parar, no? Doncs és molt important que parlem de com els mitjans de comunicació han tractat aquest Mundial de Qatar. És a dir,
entenem perfectament que al ser un esdeveniment internacional de primer nivell s'ha de cobrir, és molt complicat evitar-ho. Què li està passant al Juanma? L'Ursi ens ha seguit, vol fer saparell. Molt bé, l'Ursi, així ens agrada. Mira, que ens comenta. Espero que quan la realitat sigui famosa al Twitch no aneu a Andorra. Si No anem, anem mai. si Home, anem, anirem a comprar mantega. o per fer una cèl·lula allà. Home, com que mantega, no es va comprar tabac. No he anat mai a Andorra, però se Però va no ho diguis, comprar Juanma, tabac, no? que Que el no, pillaran que a no. l'aduana, Que Juanma. anem... Vale. Solo 2 cartones, no? Bueno, Anirem a fer una cèl·lula... exacte. Comunistes de Catalunya a Andorra. No, Correcte, no correcte. comunistes d'Andorra, no comunistes de Catalunya a Andorra. És Molt bé. el culo que t'ha fet, va. Molt bé, Lúcia. Gràcies, Vale. Lúcia. Ojo, que ja estem arribant A propet, al partner. Començo a ensumar els calarons, que Exacto, som de la nervis, terra. Los no? billets, nervis, los billets para financiar el Comprarem un altre comunismo. nino del Lenin. Exacte. a la Nora le gusta esto. Sí. Bueno. Bueno, Pues doncs seguim. això, el que deia, vinga, que m'estic enrotllant. Bones i males pràctiques dels mitjans de comunicació durant el cobriment del Mundial de Qatar. Volíem començar amb un exemple molt positiu que crec que s'ha de saber i s'ha de comentar. Que el tenim aquí ja en pantalla. Vale, aquest és el de la... Vale. Tu vas ja directament al trapo. Exacto. Bueno, comencem pel principi. Hi ha una revista que es diu la revista Panenka, que és una revista que és especialitzada en futbol, La tenim aquí. que parla de futbol, però no només de futbol, el que és el concret d'un equip, o sigui, no fa el que faria un diari normal i corrent, sinó que el que busca és buscar les històries darrere del futbol, parla dels orígens, parla de diferents trajectòries, es fixa en diferents... Fa un periodisme més de fons, no? Llavors, aquesta edició, òbviament, cada 4 anys, quan és el Mundial, fan una edició especial on parlen de tots els equips que apareixen, però és això, no van directament a l'actualitat, sinó que busquen alguna història que expliqui doncs, per què s'està batent un rècord, fan periodisme d'investigació. Digues la veritat, estàs subscrita, oi? Estic molt subscrita i jo anava a dir, és Feia pudoreta. És la Don Balón para listos. Exacto, és la d'un balón para listos, per agafar pastes pedantes. Senyor Panenka, L'eufemisme que fan servir és el futbol que se lee, ¿no? El futbol que se lee. O algo així. És el lema, sí. Bueno, si us agrada el futbol, la veritat és que us recomano bastant, ja no dic subscriure-us perquè aquí hi ha cada uno que haga su negocio, però sí que us recomano seguir-los i anar llegint el que publiquen perquè és sempre molt interessant. Però jo vull començar amb això, amb parlar-vos de la seva revista. En aquesta edició van decidir que, bueno, com diuen, hi ha mundials cada 4 anys i hi ha taques que duren per sempre, no? Llavors el que han volgut fer és denunciar el Mundial de Qatar, ho han fet des de diferents iniciatives i una ha sigut la portada del seu número, que per sempre queda de color negre. La portada és molt senzilla, vale? És en color negre, llavors quan la mous una miqueta brilla el nom de Panenka i brilla la Copa del Món, però Molt sempre bé. tacada per aquest color Molt bé, negre. molt Llavors també han evitat una miqueta parlar de... O sigui, parlen de Qatar dintre, van fer aquest vídeo però també molt xulo. exacte, han complementat molt el que és la publicació de la revista amb molts vídeos i moltes iniciatives que denuncien tot el que ha passat. En aquest cas, van participar de la campanya de Uncensored Love, que parlava sobretot de combatre tot el que és el discurs d'odi que es llançaven des de Qatar i des de la pròpia FIFA, perquè aquí desacomplexadament tothom ha dit que no passa res i tal. Llavors, està bé perquè és un bon exemple de tractament. Has de parlar d'una cosa perquè és impepinable que en parlis, però acompanyeu una miqueta Sí, perquè el rotllo aquell de no mirarem el Mundial, boicot i tal... Clar, això al final no? és contraproduent, perquè al final per pressió social l'acabes mirant. Exacte. I llavors és com... estàs criticant el Mundial de Qatar, però després el mires. Pues sí, què vols que et digui? Sí, el miro, m'agrada el futbol, què faig? Què vols que et digui? No és culpa meva. Si vull veure un Japó-Iran, doncs el miro, ja està. Si vull mirar un Vols Japó... veure un Japó-Iran? Un Japó-Alemanya mentre fem una reunió. Japó va jugar molt bé, Iran té molt bons jugadors i ja està. No? Clarament. Però bueno, no anem a parlar de futbol, sinó de política en el futbol. Si seguim parlant de la revista Panenka, també és molt interessant la participació dins d'aquest projecte, que crec que és un dels millors que jo he vist en el marc del Mundial, que és Cars of Qatar. Què és Cars of Qatar? És un projecte en el qual es reivindiquen totes les morts que hi va haver al voltant de la construcció del Mundial. No només la construcció dels estadis, sinó també dels hotels, de tots els complexos i de tot el que envoltava el creixement econòmic que ha suposat per Qatar. Tot i que ja sigui un país ric, ha suposat un impacte molt gran per la societat. Llavors, cada dia el que feia Cars of Qatar era publicar una imatge amb la cara
Aquí estan. Exacte, The mira, s'està cards. veient aquí. Hi ha unes The cartes, cards. com si fossin els cromos del Mundial, Exacte. i publicaven per una banda la nacionalitat, el nom de la persona, una foto o un Sí. dibuix, i al darrere la seva història de què va passar. Llavors crec que és una cosa molt interessant a fer perquè és veritat que hi ha hagut bastants articles que parlaven d'aquests morts, no? Perquè al final és una cosa Sí. que no es pot ocultar i que s'ha de dir i s'ha de reivindicar, però no era tan gràfica com això, no? Perquè sempre Sí. es posen la fredor dels números, ¿vale? Un mort és una desgràcia, un milió de morts és Exacte. I a estadística. més, exacte, sí, com va dir un Humanització. Un estadista rus. un senyor rus no era precisament, Bueno, era georgià. alhora. Era georgià, però... Quasi. però en qualsevol Però cas sí. més amunt de No, i la és línia molt Rússia. dur, O sigui, i a més van fer fils a Twitter, crec, no? Sí, Que van- exacte. Sí, van anaven posar. fent això de fet, per exemple, la Panenka ho va estar publicant al seu Instagram i també en el seu Twitter, i això cada dia tocava una persona diferent i se li retia així homenatge, no? Sí, Molt bona iniciativa, sí, senyor. No, la veritat és que sí. Molt diferent al que ha fet altres mitjans o Exacte. altres mitjans o, com es diu això, creador de continguts o streamers Exactament. o youtubers o històries similars. I un altre cas és el de la media inglesa, no? Sí, saltem directament a la media inglesa. Això us he de confessar que no l'havia arribat a veure, però li tinc molta fe a aquesta gent, perquè, com el seu nom indica parlen molt de futbol de la Premier. Exacte. Llavors, estava guai, ja sabia, ja tenia referències. Y huelen un poquito rojitos. Bueno, un poquito rojitos y uno es el español. Y Sí, del sí. West Yo Ham venía aquí a hablar De del la United. libro. Cabose. He venido aquí a hablar. Y del West Ham United. I a través, bueno. a través del recolzament dels seus propis seguidors han fet un documental que està disponible al seu YouTube a través de diversos capítols, ¿vale? que es que el titula mirarem, no? Qatar, el Mundial a sus pies. I que el mirem, no? Sí. Vinga, va, mirem-lo. anem a veure Bueno, són menys 20 el tràiler. gairebé 3/4. Anem bé, però- anem bé. Dale, dale. Anem bé, Un paga molt la momentit, pena, un Jo als 3 momentit, tinc un dinar, informo. Vale, L'audiència. us Què passa? poso un mute, ¿vale? Un momentet. No, No? Vale, pues nada. que és broma. No, es que si no se acoplará, pero es igual que Ah, se pues acopla, a no, tomar no. por culo. Que Ah. uy, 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 madre mía. Dos. Uy, uy, No, uy, no, uy. no, no. Posarem un Dos bote, strikes. de les paraulotes. Dos strike. Llenguatge homofòbic encara. Diu, Ricard, no pots dinar. No pot dinar. No dinarà, no? Lo hemos secuestrado. És vergonyós. Ai, s'ha de posar el volum. El vas treure tu abans. Però l'he tret de la tele, Juanma. Clar, però de la tele... Ah, vale, que ho que el vols veure mirarem, amb el clar, el Clar que mirarem. sí, altres volen Que el sentir Ricard també. no Va, l'ha va. vist, pobre. Ja Pues l'he doni vist. al play, va. Vinga, va. No sé si se Tus sentirà. followers volen que et quedis. Exacte. Correcte. Sabeu que fa 25 anys el Manresa va guanyar la Lliga de bàsquet? És veritat, Spoiler. amb el Chichi Creus, no? Chiche Creus, un grande, un veterano del Vietnam. Exacte, jo me'n recordo de petit. Que a més es deia TDK Manresa. TDK Manresa, sí. Era en sí. blanc i negre, eh? Encara hi ha penya que li diu TDK Manresa. Vale, vale. Només fa 20 anys que no es diu així. Una pregunteta. S'acopla o no s'acopla, gent del chat? Ricard, si a les 3 no surts a dinar, us xapo el Twitch. Pues... Que no, que hi ha un cartell a la porta. Amenazas. Bueno, anem, Comunista y comes, en fin, la hipotenusa. bueno, anem a... Quizás lo mejor sea hacerlo por el principio. A més em posaré així, Y el saps? principio de toda esta historia Ay, fueron 5 que letras me caigo. escritas sobre un pequeño pedazo de papel. En unas elecciones, sean políticas o sean de lo que sea, cualquier candidato trata de conseguir votos y habla. Una cosa es que compre votos y otra cosa es que hable. Nosotros hemos hablado y me consta que el presidente habló con Qatar, con... times. There was a deliberate and big strategy orchestrated out of Zurich to get at me and to, I guess, intimidate me and get me to shut up. When you give work to somebody, even in hard conditions, you give him dignity. Gràcies, patrón. You don't make charity, you don't give something to somebody and say, okay, stay where you are, I give you something, I feel good because I gave you something. You know, we're talking about human beings here, thousands of human beings in what is basically considered often modern slavery. I have been able to change the conditions for these 1.5 million people. This is something that makes us as well. De un golpe repentino e inesperado. Vaya. És que m'ho estan dient. Vale, vale. Ara ja entra, Quizás lo vale? mejor sea hacerlo por el principio. Y el principio de toda esta historia fueron 5 letras escritas
sobre un pequeño pedazo de papel. En unas elecciones, sean políticas o sean de lo que sea, cualquier candidato trata de conseguir votos y habla. Una cosa es que compre votos y otra cosa es que hable. Nosotros hemos hablado y me consta que el presidente habló con Qatar, como habló con Corea. The more I talked about that, the more difficult my life became. There was surveillance conducted against me. I was hacked several times. There was a deliberate and big strategy orchestrated out of Zurich to get at me and to, I guess, intimidate me and get me to shut up. When you give work to somebody, even in hard conditions, you give him dignity Pride. and pride. It's not charity. You don't make charity. You don't give something to somebody and say, okay, stay where you are. I give you something, I feel good because I can give you something. You know, we're talking about human beings here, thousands of human beings, in what is basically considered often modern slavery. To have been able to change the conditions for these 1.5 million people, this is something that makes us as well proud. De un golpe repentino e inesperado, todas las personas que habían puesto en aprietos al presidente habían sido expulsadas de FIFA. Sin embargo, para Qatar el Mundial representa mucho más que eso. Precisamente, Qatar fue uno de los primeros países en darse cuenta que el fútbol, pese a lo que puedan decir las apariencias, es mucho, muchísimo más que un simple juego. En àudio. Ala, doncs ja estem aquí. Pues apa. Ui, Ai, que torna a sonar. no, ja està, ja Bueno, està. perquè és al final, sí. No diré què penso del senyor Infantino perquè em sembla que em posarien en el problema. Perquè te meten preso. Sí, te meteríem preso a Qatar, que no sé què és pitjor. Com us deia al principi, jo no l'havia arribat a veure, vaig veure el tràiler com ha sortit tot, i ahir vaig veure el primer capítol que parla una miqueta de 3 històries així entrecreuades d'Infantino, d'un senyor dels de Qatar, que era el president del comitè organitzador, i després d'un pobre senyor, crec que era sudanès, que anava a treballar com a Sí. jefe o sigui, com a jefecillo de comunicació, Sí, tampoc és sí, que fos sí. un trabajador de la obra. No, sí, I, hosti, les 3 històries així entrecreuades feien una miqueta de por. O sigui, No, la però s'ha de saber tot això. Sí, no, la veritat és que és molt recomanable veure els 3, o sigui, el documental les 3 parts i sobretot que informin de... Sí que hi ha, per exemple, un documental a Netflix que van treure justament quan va sortir el Mundial, o sigui, quan va començar el Mundial, que explica tot el cas de corrupció, però no expliquen totes les tropelies que han passat a Qatar, que són al·lucinants. O sigui, que són... A Qatar i cap en fora, perquè Sí. de fet el president de la Federació Espanyola, és una miqueta el que s'apunta Sí. també en el tràiler, el president de la Federació Espanyola estava involucrat en la compra de vots. O sigui, I Sarkozy. I Sarkozy. Que de fet estan estan en judici, o sigui, Sí. l'està investigant la justícia francesa. Tot de gent que en genera una confiança Màxima, La veritat és màxima. que... I el Estic per tocar president de la l'Infantino FSC. i el Sarkozy perquè vinguin a menjar Sí. torrons Exacte, i Què el podia sortir Biar... a les 4 de la tarda. No. Ah, sí, diu la Lúcia, que sabem qui és, per això dic la Lúcia, La Lúcia. i el president de la CSI, o sigui, el president de la Confederació Sindical CSI era una Exactament. sèrie de Internacional. El CSI. CSI, sí. CSI Miami. Correcte. Sí, però, o sigui, que el president de la Confederació Internacional de Sindicats, o com es digui, que no me'n recordo com es diu, o l'europea, estava involucrat amb el I tema que... l'europea? L'europea? El mateix. O sigui, Cerebro gigante. però que l'assumpte arriba a tal gravetat i a tal nivell de corrupció que el jefe dels sindicats a nivell mundial està comprat per Qatar, que ha fet que ha tingut a gent esclavitzada, que és com, Espectacular. poderoso caballeros don dinero, però sobretot quan són, pues eso, infraseres com el de... Sí, ha dimitit, sí, hombre. Estaria bé que no hagués Tot un dimitit. detall. És d'agrair. Estaria bé que no És hagués d'agrair. dimitit. Va, doncs per acabar el bloc, i ja me callo, que sóc molt pesada, per confrontar una miqueta també l'estratègia dels mitjans de comunicació generalistes. Dues televisions públiques. Tenim Televisió Espanyola per una banda, Televisió de Catalunya per l'altra banda. Ja sabem que cap dels dos fa les coses bé mai, a la vegada, i que tot el que sembla que pinta bé després acaba pintant malament. I que no sumen un. O sigui, Exacte, tampoc sumen un. no sumen. Però han tingut una estratègia molt diferent, també condicionada per l'aproximació que ha tingut el govern al qual responen Exacte. al Mundial. És a dir, d'una banda tenim TV3,
que ha fet un cobriment, que ha enviat... Estic veient a venir una crítica a la tele pública del gobierno más progresista de la història. Jo encara no he dit res. De fet, la crítica... Fuera, eh? La crítica va arribar primer des del comitè d'empresa de Televisió Espanyola. Va ser el propi Hi ha un, comitè hi ha un d'empresa. comunicat de comissions obreres, Sí. crec, rajant una mica de dient bueno, està molt bé que es faci cobertura perquè és un mitjà públic i és un esdeveniment mundial, però al final... Però tápense, senyores. Tápense, critiquen una miqueta... De fet, l'últim dia del Mundial estava veient Televisió Espanyola, no sé per què, abans del partit, va donar per posar... No, després del partit, no sé què estaven veient i estava Televisió Espanyola posat. Raro, casa meva. I de cop i volta va ser com un blanqueig i no blanqueig a la vegada de Qatar i va ser com... perquè van arribar a dir que sí, que hi havien hagut molts avenços gràcies al Mundial de Qatar i jo sí, molts avenços en què? En pèrdua de població. Després ja estan els youtubers i tota aquesta gent que ha anat allà que òbviament ha viscut una cosa molt bonica perquè un Mundial de futbol ha de ser una passada. Clar. Igual que unes Olimpiades o un gran esdeveniment. I viure-ho des de dins. Els youtubers acostumats a Andorra que fa fred, allà a Qatar doncs tenien calor. No, però no els d'Andorra, sinó molts altres. Que n'hi ha fora d'Andorra? Sí, no. Al final, però perquè no tenen prou diners, crec. Perquè no hi caben, també. Però sí, no, i clar, era com, que bé que s'està aquí, que guai tot, i és clar, vull dir, des de dins està molt guai, però perquè et posin aquest estadi han hagut de morir 6.000 persones. Exactament. Així, en fi. Però bueno. Doncs bueno, jo crec que podem tancar aquí el bloc, ha quedat prou... El bloc aquest ha quedat tancat, hi ha hagut influencers que sí, que ho han fet bé, altres que no, però sí, ara estaria bé que parléssim de les seleccions o dels futbolistes que han dit alguna cosa. I aquí doncs no tinc gaire cosa... Ah, sí, tinc una cosa a ensenyar, que no l'he preparat. Molt malament. Ha preparat tot el meu perquè he sigut superpesada abans de començar. Però no us preocupeu. Joan-me, per favor, No us preocupeu perquè aviam on està en Josep. Vale, no. El del Josep... No, el Josep ve després. El tiet? El Josep... Quan et parli del Josep, ja veuràs que és un puto amo, que es mereix una estàtua. Exacte. A favor. Exacte. Aviam, o sigui, ja estamos. La gent... Però deixa de plorar ja. La gente que... Està tocant la ratlla. No ha entrat sencera. La gent, o sigui, com es diu, la gente no s'ha que... sortit sencera. La gente que sepa entenderà. Això ho poso no per discutir si era fora o no era fora. Que era dins. Jo crec que era fora, però en qualsevol cas és molt estrany que hi hagi una interpretació tan acurada del reglament quan aquest gol feia que Alemanya estigués fora del Mundial. Cosites. Què passa? Que a Alemanya van ser els únics que van fer algun tipus de manifestació pública en contra de tot el que estava passant. I van palmar el partit de just després. I van palmar el partit. Podríem dir que Alemanya és la selecció més progressista de la història? Pues no, la més progressista de la història és la Brasil de Sócrates, crec jo. Bueno, va. Però... O potser l'Argentina del Mundial del 86. Sí, no, la Brasil actual segur que no, eh? Hòstia, col·lega. Alguna crítica cap a Neymar estic veient. No, Neymar i la resta de l'equip, que només se'n salva un. Sí, només se'n salva Richarlison. I el porter del Liverpool, que per això l'estimem. Ah, vale. Aviam, sempre a favor de... No en teniu ni idea. En Sant Rosell va parlar amb un catarí, és veritat, i va parlar amb en Petrov. Exacte. Bueno, pues... No ve el de la Pau ja per Sant Rosell. Que no ho veig aquí, ara. Això, Conde Poveda diu això, vale. Sandro Rosell, quin gran alcaldable. Exacte, i millor persona. Doncs això, no. Precisament, hi ha hagut seleccions i jugadors que han fet manifestacions públiques. Totes i cadascuna d'aquestes persones no han passat de fase del grup. Vale que la selecció de Gales té jugadors amateurs. Vale, o sigui, el cas de Gales és diferent perquè té... O sigui, alguns diuen que és la selecció troll. La fontaneria. Perquè s'ha passat... Li agrada més jugar al golf. Sí, ha anat al Mundial amb jugadors que no són ni professionals. Ole per Qatar. Però, mira, l'Urcia té raó. La selecció més progressista és de la de la URSS. Pues sí. Agri. O la de Iugoslàvia, també. Se nos ven los colores. Total, que quina casualitat que l'Alemanya es va quedar fora del Japó, madre mia, es va quedar fora del Mundial com a conseqüència de que l'àrbitre digués, anés amb un metre de precisió i digués, hi ha 1 mil·límetre de pilota que segueix dins del terreny de joc, que en aquesta imatge òbviament no es veu bé, o sigui, no es veu, però hi ha altres... Que sí que es veu.
No, l'espanyola no és la més progressista de la història. Lo sentimos, Podemos No? 70. No volien decepcionar-te d'aquesta manera, però... En qualsevol cas, això, Bèlgica no va donar la talla, sí que és cert. Dinamarca, pues, tampoc té... A veure què dius de Dinamarca, Braithwaite, Braithwaite, Balón Christensen, d'Oro, ja. Furbo, com diu Lúcia. Laudrup. Furbo. Però, però sí que tenia una selecció per fer alguna cosa millor. En qualsevol cas, tots els països que van dir alguna cosa, que van tenir la valentia o la dignitat de protestar, pues, totes van quedar al carrer pues, a les primeres de canvi. Hòstia, noi, que Com arribes a Espanya. ser. Exacte. Com a Espanya, no. Espanya va acabar a octavos, a vuitens de final. Vuitens de final. Perquè Luis Enrique, com a streamer, ens agrada? Però... A mi és que em fa molta mandra. Jo és que xoco soc completament. padríquer a saco. I no, però no comentem això perquè has d'anar a dinar a les 3 i si no... Comencem a parlar, no parem. Però parlant d'això, de Fútbol, un equip que sí que va patar-ho bastant va ser el Marroc i d'aquí, doncs, una de les coses que van passar... A veure, un momentico... Anem al Dallonsis del Josep. El Josep. Una de les coses que va passar... Una de les millors persones que he vist jo. Exacte, en els y darrers que no sé temps. por qué no tengo esto puesto aquí. Molt bé, Juanma. Ahora, vale. No res, que estava buscant un fil, res. Una de les coses que van passar és que la selecció del Marroc va treure banderes palestines, ¿vale? I sobre això hi ha un debat... El Sàhara no, però... Exacte, clar, Bueno. aquesta la cosa. Va, tampoc ens posarem exquisits, benvingudes siguin les persones. Descontradiciones i sectarisme. No, sí, és un debat. Llavors està bé llegir aquest fil perquè dona una mica de context, però també hi ha debat sobre aquest fil, ¿vale? I us el vull llegir, vull que reaccionem a aquest fil perquè té coses interessants. Reaccionem. I llegeixo en castellà directament, tot i que el canal és en català. Una però... vergonya, L'entenc. Bueno, encara. faig traducció simultània No, perquè no entengui el castellà. Posarem subtítols, El futbol Deixa'm mai veure. estarà deslligat de les relacions socials del planeta i el Mundial del Qatar no és pas una excepció, que milloro el... Tremendo ús del pas. Per l'edició aquí, bona. Per què el Marroc i les demés seleccions àrabs celebren onejant la bandera palestina? Ja les cuento. Oh my God. Això no es pot traduir. Vale, para empezar, recordar que 4 equipos de población árabe se clasificaron al Mundial de Qatar, que aquí no sé per què diu 4 países de d'allò, porque Irán no es árabe, pero bueno, es musulmán, pero bueno. Irán, cabe recordar, no és país àrabe. Vale, Ho han això. separat. Vale. Aràbia Saudita por Àsia, Túnez i Marruecos por Àfrica, Irán, pues llavors seria 4 musulmanes, si de cas. Vale, molt bé. Y totes ahí con el sobresalete de Palestina. Aunque árabes, sus poblaciones tienen diferencias culturales en dialectos, gastronomía y cultura. No es lo mismo un árabe saudita que un marroquí. Básicamente. Obvio, ¿no? No es podía Los saber. primeros beduinos, los segundos bereberes. Básicamente, gente del desierto ambos, unos del Sáhara, los otros del Rab al-Khali, que es pronuncia Però así. si tothom sap que els europeus som tots iguals, no? Exacto. Jo em sento igual Correcte. que algú que viu a Letònia. Exacto, lo mismito. Los Claro, ahí arriba palestinos, Manresa va a guanyar, sirios, claro. libaneses y jordanos, árabes del Levante, tienen aún más diferencias culturales y de otras índoles con los dos subgrupos anteriores. Pero eso es otro tema. Ara diu l'Urcia, no, Juanma, no em canvis de llengua. Sin embargo... Convidarem a en l'Urcia todo- a fer un stream Exacte, en bueno, gallec. bueno. Es que, sin embargo, pues ho podem fer, Nos falaremos galego, Lucía. Sin embargo, en todo el mundo árabe, 22 países, hay una causa sagrada y común, Palestina, cosa es cert. No solo por albergar Jerusalén, la mezquita de Al-Aqsa, tercer lugar más sagrado del Islam. La causa palestina... Com Montserrat, no? Més o menys, o sigui... Com Santiago, com el d'allò, com es diu? Pues, com Santiago, com es diu? Compostela. Això, però anava a dir la Ermita, la catedral de... La catedral. Por motivos culturales, bueno, pues eso, la causa palestina está por motivos culturales, sociales y emocionales en el alma del mundo árabe. Aviam el ratolí. Ai, Nasser, espera. Ara. Diu, sí, em podeu convidar a parlar dels fanfics de Furbito, pues sí. A favor. Estaría guay. En los pueblos árabes aún subsiste con mucha fuerza la idea del panarabismo, que eso es todo un movimiento que, bueno, que ya explicaré un otro día. Sí. Este movimiento proyecta la unión de los pueblos árabes y tuvo en el líder egipcio Gamal Abdel Nasser, Molt bé, Gamal molt bé, Abdel Alberto, Nasser, la portes molt bé. que és que vaig estudiar això. Tens el D?
El de no, El de egipci. No, sería árabe si de cas, pero bueno. Quizás a uno de sus mayores exponentes, jo diria que el mayor, bàsicament, perquè no hi ha hagut ningú amb tanta projecció nacional i internacional, no només en el context regional àrab, sinó en tot el món com Nasser. Vull dir, no... Pilla't un canal i petes. Exacte. Exacte. En 1958 logró su cúspide con la creación de la República Árabe Unida, la unión de Egipto y Siria. Duró solo hasta 1961, perquè com podem veure en el mapa, doncs, pues obviamente hay un poquito de espacio y entre medio hay alguna entidad sionista, ¿sabes? Que no por no llamarle Alguna barrera. Alguna barrera. Occidente jamás dejaría que el mundo árabe se integre totalmente, nunca les convendría semejante gesta. També ho mira una mica des de su barre pa casa. No, home, no. Estem dient que Twitter no és objectiu? No, que aquesta persona... Obrim el meló. George Isaac Siman no... Pel que sigui, doncs té una visió que està molt bé. Pel que sigui. El colonialismo es un monstruo, ya sabemos, sí, ja ho sabem. Sí, sorpresa. Doncs això, el anhelo del esplendor del pasado de la cultura árabe esparcida por varios otros lugares del mundo, en especial de Europa, hace que el panarabismo siga vigente y de hecho ante cada vez más agresividad colonial de Occidente, más se escuchan voces más panarábicas hoy. Jo aquí matitzaria perquè diria que s'escolten més veus panislàmiques que no pas panaràbiques. És a dir, que el factor de la religió com a factor agregador de la població que està en la diàspora és bastant més gran que no pas el de l'arabisme. Y digo, acá es donde, aquest es de Colombia, ¿no? Sí, porque digo, acá es donde hay que entender algo clave. Los pueblos son una cosa, sus gobernantes otra. Correcto. Claramente. Hasta molt bé. Y en especial en hay el que mundo... separar a la pista de la obra. Exacte. En especial... Ay, que poso el chat aquí. En especial en el mundo árabe, donde los sistemas de gobierno son distintos a los que conocemos en Occidente, y el mundo árabe sí que tiene gobernantes muy corruptos. No, nosotros no en tenim. No, apenas. Y islamistas, porque Estados Unidos no tiene ningún tipo de influencia allí, ¿no? Ah, exacte. Efectivament. Efectivament. Entra el directe Lluís Canut. Home, Lluís, què et sembla? Partit Bassi, Partit Basso. Son regímenes muy represivos. Hostia, las 3 y 2, madre mía. 3 i 2, que bueno, en total, que el que havia dit és que, bueno, pues que el poble marroquí pues, està a tope amb la causa palestina, tot i que el seu règim... Aquí informació de primera mà, Yasmina So porta detall. Sí, Yasmina diu que és diferent a musulmà, això ja ho sabem, ja ho hem dit, però sí, té cert. Faltes al respecte d'aquesta manera, no? Ai, no. Que no posarà res més? Sí, o sigui, em fa l'efecte que sí, ho barreja tot una mica. Però és Twitter. És Twitter, no, i està bé. Vull dir, per això deia que aquest fil està bé, però dintre de lo que està bé té molt de debat. Una d'aquestes qüestions, hi havia un altre fil que no he aconseguit trobar, aquest l'he aconseguit trobar, però l'altre no l'he aconseguit trobar, que bàsicament el que venia a dir és que en realitat, més enllà del sentiment que tinguin els jugadors cap a Palestina, hi havia també una operació de màrqueting per part de la monarquia marroquí, doncs de projectar el seu país en el món i sobretot de rentar... Ui, madre mia. El pollestrot. I sobretot de rentar la seva imatge per les relacions que tenen amb Israel. Perquè el Marroc és un dels principals aliats d'Israel en el món àrab. I sobretot el principal. El principal, bueno, i Aràbia Saudita bueno, sí, estan allà. I amics del nostre rei estimat emèrit. Efectivament. Lo siento mucho, no volverá a ocurrir. Pero aquí tenim un altre tuit, a ver si se está proyectando, para que lo veáis. Algun diu que no? Sí. Sí? No ho estan veient perquè això va amb una mica de latència. De l'EA. Ghostiren diu, ¿a qué se juega aquí? No vamos a decir el nombre porque nos banean. Bueno. Magreb, norte de África, @Magreb es... Diu, embajador adjunto d'Israel en Marruecos, no sé pronunciar aquest nom perquè no tinc el nivell B d'israelita, pregunté a los funcionarios del gobierno y me explicaron que ondear la bandera palestina en el Mundial no representa la voluntad del rey, sino que era iniciativa de un jugador de la Liga Saudí. ¡Qué cabrones! Clar, però
hi ha jugadors, o sigui, jo crec que no hi ha un jugador del Marroc que no s'hagi fet una foto amb la bandera de Palestina, i la majoria juguen a Europa, no juguen a la Liga Saudí. Vull dir, i a més enredant en altres països, perquè l'Aràbia Saudí són col·legues. No, i realment, si les relacions amb Marroc, amb Israel estan en disputa entre marroquins i saudites per ser els primers, s'havia de tirar cap a l'altre. A sobre de quitar-se el muerto d'encima, a sobre fa així, saps? Codazos per veure qui és més amic d'Israel. Bueno, en qualsevol cas, això és un debat que s'ha tingut i tal, i que està força bé i que... Jo em quedo, de tot plegat, amb els veïns i veïnes catalans d'origen marroquí celebrant les victòries, sobretot els veïns de Manresa allà a la Passeig Espert, amb estelades incloent. I després, que va fer molta gràcia. I després jo sóc el que parla de Vilanova, saps? Clar, no, però jo és que vull aprendre, tu de gran vull ser com tu. A Blanes també pitaven, quan van passar. Com van guanyar. Sí, no, i a Vilanova i a tot arreu. Hem preparat un videasso, la reacció... En relació al que comentava el Ricard, de fet, no? I en relació també a totes les mostres de racisme que hi ha hagut durant el Mundial, que han sigut múltiples i diverses, com sempre, i una de les més importants estava protagonitzada precisament pel Marroc, que ha fet un Mundial històric, no? Ha sigut la primera selecció africana en arribar a les semis. I a partir d'aquí hi va haver molta polèmica perquè les primeres victòries grans van venir a partir de vuitens, quan li van guanyar a Espanya. Hi va haver una organització mai vista, estupenda, a Madrid, per exemple, entre les dues aficions ultras del Real Madrid i de l'Atlètic de Madrid, per tal de mantenir l'ordre a la capital si és que guanyava el Marroc. És a dir, volíem barra lliure per anar a pagar a qui no li interessava. I aquí a Barcelona les celebracions, com a tants altres llocs, van ser totalment pacífiques, van ser reivindicant el seu país, no lluitant contra, no afavorint la derrota d'Espanya, sinó parlant de la seva pròpia victòria. I, com deia el Ricard, estem molt contents i molt contentes de que ho poguessin celebrar també, i us volem presentar en Josep, que va ser protagonista a moltes telenotícies, perquè va ser agafat com un exemple paradigmàtic del que havia sigut aquest Mundial. I del que hauria de ser sempre el futbol. Que també hi ha un debat, perquè clar, això ho he escoltat en un altre programa que no ho direm. Però, clar, vull dir, què passa? Que perquè són del Marroc han de ser més exemplars que la resta. Clar, vull dir, què passa? Que han de ser més exemplars que els catalanets o els espanyolets, que quan celebren les coses fan això. Trenquen la font de canaletes. Clar, mira, mira, comentaris boníssims tots, evidentment, com el del Gostilion, que ja he respost abans, i diu: Lúcia, jo em quedo amb veure la derrota de la selecció contra el Marroc a un bar de Sòria i els inyatos espanyolistes sortint quasi plorant. I va fer mal. Lúcia va fer mal. I diu el Conde Poveda: tampoc fem proselitisme del civisme. Si algun aficionat de la selecció espanyola... Com? Ah, vale. Falten coses aquí, Sí, no, però t'has menjat... Vale, sí, que si ho fes... Vale, pues eso, no, però... Ui, vale, no estic bé. Que pensava que m'havia automuteado. Ah, vale, l'hagués liat. Amic. Vale. T'hem entès. Molt bé. No, però sí que és... Però posa el play, no, ja? Vale. Que te tienes que ir a comer. Que tengo gana. Té gana. Espero que anem a més. I res, gràcies a tots els catalans que accepten que nosaltres també gaudim d'aquesta festa i que la gaudeixin a nosaltres. Free Palestina sempre. Free Palestina! No, en Josep és meravellós. A mi en Josep té un català més correcte que el meu, saps? És un fet. Literalment. Sí. I que el meu també. Fax. Vale, doncs ja estaria això. Molt bé. I després també hi havia, que amb això ja ho tanquem, la part del racisme, que evidentment va tenir la seva presència quan es va fer el partit, en la prèvia, sobretot en tuits, doncs, que eren bàsicament memes racistes brutals. I això, i també doncs, el que deia la Cristina de la barra lliure aquesta que van tenir els ultras espanyolistes, al final no va passar res, però hi havia una normalització absoluta del que pogués passar, i era bastant... De fet, a Twitter Espanya, Leña al Moro era... Sí, no. O hi havia Marruecos, Espanya, està en juego Hospitalet, i dius, a ver, un poquito de...
Sí, sí. Però, bueno, ja per acabar, traiem-lo al Mbappé o... Jo crec que no, És que dona per molt, perquè els Mbappé. nostres espectadors estan a punt de tirar-se pel balcó escoltant-nos una hora seguida. Bueno, hi ha directes de 3 hores, Ja, Aviam, aquí diu 20 20 espectadors. espectadors, 22 seguidors. Estan desbocats, Està Jo no molt sé bé. si tenim 20... De verdad. No, Ara hem baixat... no. És que a mi al mòbil em sortien 4. O sigui, em surten 4 al mòbil. Vale, total, jo us diria, deixem-ho aquí, els emplacem a tornar-nos a veure passat Reis. Que La propera vegada el Ricard dinarà abans per no tenir tanta que pressa. es portin molt bé, que els Reis no es portin carbó, perquè, spoiler, els Reis Mags d'Orient sí que ens molen. Són els únics reis que ens molen. Sí. La resta, caca de la vaca. I estigueu atents a les xarxes de la realitat, a Twitter la realitat, bueno, arroba la Diu- realitat, a l'Insta... Què diu? Diu, ¿dónde se dona para alargar 2 horas más? És que encara no pots fer donacions, però ja les podràs Ja fer. arribarà, no? ja arribarà. Ja arribarà. Estem a 28 seguidors de poder fer... Diu, partner bueno. us estan donant un follows perquè no voleu parlar de Messi. I diu, no parleu del Messi. 1 hora i para casa. Que poco aguante. Vergonya. No és poco aguante. És que aquest senyor No ha dinat, ha quedat una per careta té. ha quedat per dinar a les 3 i si no vaig a dinar, pues lo matan. Un 24 hores de Ricard Correcte. sí que... A favor. Ho pagarem. Sí, passarà. Bueno, aquest del Ghostilin ens Quan, comença a caure bé. quan tinguem activat lo del rotllo aquest del CRM o com es digui, Exacte. de fer pagos, fem- bueno, de fet ja està, vull dir, de fer Ho podríem business. fer, posarem un enllaç a la propera i ja podreu fer donacions. Que això... Bueno, que seguiu la realitat al Twitter, arroba la realitat, a l'Insta, realitat_cat, perdó, i estigueu atents a la web també, www.realitat.cat. Communist sleeping on the floor at Comité Central Headquarter. Vamos a tener unas palabras, amigo Costilian. I res, que ens veiem passat Reis amb la idea de veure'ns cada setmana. Que poso una dades, un momentet. Home, clar. La internacional versió de Nadales no la tenim? No, tinc una, Una cosa, llàstima. tinc una cosa encara millor. La puc posar o no la puc posar? Sí. Vinga, va. No, però el que us vaig ensenyar, no ho heu vist? No sé. Ah, no m'he mirat. Ho sento. Bueno, ho vas, no, ho vas abans de passar al tancar el teu xat. directe... Ho vas passar... Ah, no. Jo no posaré la imatge, però posaré la... A ver. Es un payo. El fontanero. ¿Lo puedo poner o no lo puedo poner? Puedes y debes. Va, vinga. A ver, pues amb això ens acomiadem, vale? Vinga. Un moment, espera que trec això Vols fer una d'aquí. miqueta més de proselitisme mentre el Juanma... Bueno, que a part de seguir les xarxes de la realitat, us posarem un vídeo d'un fontanero haciendo cosas. D'un fontanero, dius. És un pianista professional tocant el piano amb una AK-47. Pero hace cosas de fontanería. O sigui, ens estem jugant el baneo, però vamos. Pero bien. Diu, jo vull mirar les sues amb la realitat. Pues a mi Todo em se quedarien dará. molt bé els vestiditos de la Pedroche de dia. Todo se dará. Todo se dará. Pero dale al play, hijo mío. Especial nos hemos quedado sin cena. Venga, vamos Vinga, allá. va. Apa, que vagi molt bé. Apa, família. Apa, adéu. Ens veiem.